Tanco els ulls, et veig a tu, recuperem el temps perdut, com si fos ahir. Malgrat els anys, malgrat tant temps, tornem totes a ser aquí. No marxis més lluny. Mil records, tants instants, quin gran regal. Il·lusions, amistat, això és la base. M'és igual, gaudim d'aquest somni. Podem fer que torni a ser real. Tot allò que hem viscut, tot l'amor que hem rebut, és un gran tresor que portem a dins. Són ales per volar molt alt, un cor ben ample i ben gran, milions de veus que avui volem unir. Milions de veus, un món nou a construir. Per tot el col·legi ressolla aquest cant que ja en tenim prou de tant estudiar. Per res, per suspendre, un cop i un cop més, fins aquí ara toca revolta! No seguiu que ens poden ratllar, no seguiu, pareu de cridar, no seguiu que això acabarà pitjor de com està. De debò, el millor que es pot fer és mirar de parlar-ho i potser ens posa un altre control. No ho volem perquè no podem més i per això proclamem. Ja el tinc adormit, cau i fins a mitjanit. Recuperem el tresor, l'amistat que va néixer al col·legi. Oblidem el passat, que el futur sempre ens obre horitzó. Caminem totes tres el camí que no havíem de perdre. De la vall fins al cim i recuperem el tresor. El tresor és el tresor. Gràcies tots per ser aquí, per compartir i venir a celebrar-ho. El que som i el que